Santana, crec que ha anat tirant del gol. Segurament, jo el desconeixo, no, no està participant, però segurament que aquest gos no té massa experiència en pistes. El jutge, amb molt criteri, intenta motivar-lo. Susana, perdó, i passa amb aquest obstacle i fes el salt perquè surti motivat. Penseu que és un gos petit per encarar la rampa. Una tècnica, un truquillo, és que